Bon vespre a tots i totes, bon vespre a Sant Quirze. Donem la benvinguda a ses majestats dels Reis d'Orient. Moltes gràcies per aquesta visita tan màgica que ens heu fet. Moltes gràcies per venir a Sant Quirze. Els infants d'aquest poble, els adults, tots us estàvem esperant carregats de desitjos. Aquests dies en el parc, amb l'ambaixador que fa la feina prèvia a vosaltres, que us ajuda a recollir les cartes i anar-les classificant per vosaltres, ha estat recollint desitjos de diferents infants i us n'hem fet un resum. Són desitjos plens de bones intencions i us els llegeixo per veure si ens podeu ajudar a fer-los possible. Què us sembla? Tenim un infant que es diu Toni, que ens diu que tot el món sigui amable amb la gent. Un altre infant que deu jugar a futbol ens diu que vol uns vestuaris dignes pel camp de futbol. Un altre diu que demana, sisplau, que ningú es posi malalt. Aquest és l'Adrià. Un altre infant ens diu que una pista amb cistelles petites, perquè té 6 anys i per jugar a bàsquet no arriba a les que són altes. Un altre infant, que és la Sara, ens diu que les parets no tinguin paraulotes i que no hi hagi tanta contaminació. Això haurem d'ajudar els adults una miqueta. I també hi ha un altre infant que ens recorda que no tenim cap parc on els infants que tenen mobilitat reduïda puguin jugar-hi. Per tant, els demanem als Reis que ens ajudin aquest any a fer possibles aquests desitjos als infants. Li donarem al rei Baltasar la clau de Sant Quirze, de totes les cases, aquella clau màgica que obre totes les portes, perquè aquesta nit ja sabeu que ells entraran a casa vostra i us deixaran una pila de regals. I ara el rei Malció ens explicarà alguna cosa màgica.